M'encanta el dia de Sant Jordi. A Barcelona la gent que s'estima es regalen roses i llibres. I bé, avui mireu, avui el meu fillol, el Martí, m'ha fet arribar una rosa feta per ell. I jo he pensat que podríem fer una amb vosaltres i bé, us la regalaria jo per tots vosaltres. D'acord, ara ens hi posem. Bueno, primer de tot, retallarem les flors que ens facin falta. En farem dues d'iguales, veieu, de la mateixa mida, i tres un poquet més petites. També retallarem la part de baix de la flor i dos pètals, d'acord? I tindrem preparat un pal que pot ser un filferro i a dalt de tot hi posarem una boleta de paper de plata, d'acord? Llavors veieu que li estic donant una mica de forma en els pètals? Doncs mireu, això es fa així. S'agafa o bé una planxa normal o una planxa de cabells, l'escalfem una mica i llavors li fem una mica de forma. Com que estarà calent, quedarà així, amb la forma que nosaltres li donem. Veus? I això ho hem de fer amb tots els pètals. Aguantem un moment i de seguida queda calent i se li pot donar la miqueta de forma. Doncs ara ho farem amb tots els pètals, això. Aquest material que jo estic fent servir és goma espuma, per això l'estic encalentint una miqueta, però això ho podeu fer-ho en paper normal, i li donar una miqueta de forma cap a baix i ja està, si no s'us cremarà, Ara, del mateix color que hem fet la flor, agafarem i tallarem un rectangle. I posarem pega, que jo estic fent servir la pistola de silicona, però vosaltres podeu fer servir pega d'aquesta més forta i no us caldrà. I feu un petit rotllo, així. I doneu voltetes, voltetes, voltetes. I que quedi així cargolat. Un cop tinguem fet el rotllet aquest, l'enganxarem a dalt de tot de la bolla de paper d'alumini, just a l'altre costat d'on tinguem el pal, d'acord? Ara que ja tenim enganxat això aquí, el que hem de fer és agafar els pètals i per la part d'on està doblegat deixar-ho cap avall i fer-lo passar o bé el bastonet o bé el filferro. I llavors el que farem és començar a enganxar la flor, els pètals. En el primer només hi posarem una miqueta de cola amunt dels costats i l'enganxarem així. I a partir d'aquí, fins al final, posarem en els dos costats i ho enganxarem. Veieu? Així. Ara el tercer farem també pels dos costats. I l'enganxarem. Si treballeu amb silicona d'aquesta, vigileu que crema molt. Si ho feu amb pegamento d'aquest fort, doncs no caldrà. Que vigileu perquè ni us enganxareu per sempre a la flor ni us cremareu. I l'últim el que farem és posarem pega pels dos costats, enganxarem un dels costats i l'altre el posarem per sota del primer.
perquè quedi la forma de la flor. I llavors sí que en el costat del primer pètal que no hi hem posat pega, la posem i ho enganxem tot. Veieu com ja va quedant una miqueta en forma de flor? Forma de rosa. Doncs ara ho hem de fer amb tots els altres que tenim, cada cop més gran. Veieu, mica en mica anirà creixent i anirà agafant més forma de la rosa. I així és com ha quedat la rosa. Bé, ara què hem de fer? Ara li hem de fer la part de baix, que amb aquest altre color, perquè no tinc verd, perquè com que estem confinats he hagut de fer servir tot el que tinc a casa, doncs li farem la part de baix de la rosa perquè l'enganxi, d'acord? Farem un foradet, heu vist que també he torçat una miqueta encalentint les parts de fora perquè quedi una mica més xulo i ara l'enganxarem. Mireu, l'he posat aquí baix i ara enganxaré alguns d'aquests com pètals també per de fulla perquè quedi més xulo, més real. Així anirem enganxant uns quants perquè quedi com el que hi ha sota les roses. D'acord. Què ens queda? Ens queda forrar el... Bé, i així és com ha quedat la rosa. La podeu acabar com vulgueu. Jo li he posat un parell de fulles aquí perquè quedi més bonic i ja està. I aquest és el meu regal de Sant Jordi per tots vosaltres, per tots els estels. Un petó.